Olins, hem vingut avui aquí a parlar de llocs on tindria jo una primera cita. A veure, a mi no m'agraden gaire les primeres cites convencionals. De fet, n'he tingut de molt curioses i de molt guais. O sigui, jo crec que un dia que m'inspiri jo faré un top 3 de millors cites que he tingut, primeres cites. Però crec que el més guai no és, o sigui, la cita en si, sinó la persona, però si et pot costar una mica connectar i tal, crec que hi ha coses més interessants que anar a un restaurant, una cafeteria, prendre alguna que a vegades es pot sentir una mica fred. Llavors, jo he fet versió Barcelona, llocs on jo tindria una primera cita que, més o menys, a veure, si fos jo, si t'agrada l'art, si t'agrada la història, o les curiositats de Barcelona, o si vols alguna més original. I aquí va. Primer, si tu el que dius és vull quedar a un museu, jo crec que seria molt interessant que anessis al Museu d'Art Modern de Barcelona, que està al Born. Per què? La localització. No està al Nacta, és una molt bona opció, però està lluny. En canvi, al Born surts literalment del museu i tens un munt de bars que si ha anat bé la cita i heu pogut parlar, podeu quedar-vos allà curiosejant. Té una botigueta de punts de llibre, de postals, de coses molt xules, i a sobre té unes sales que són, està abans on era com un saló de ball, l'edifici en si és modernista i té coses molt xules que podeu curiosejar, hi ha una sala d'actes impressionant i tenen exposicions temporals molt xules, normalment d'autors que ara mateix ho estan patant al MoMA o a altres museus bastant importants de la crítica artística actual. I a més fa coses molt xules al Museu d'Art Modern i va més enllà de, potser si no t'agrada tant, jo que sé, el romànic o no t'agrada tant els quadres medievals, allà tenen coses més actuals, més segle XX, segle XXI i podeu discutir sobre temes artístics i així també descobriràs com és la persona. Jo aquí ho deixo. Després, si dius, no, és que a mi m'agrada més caminar, jo aniria a Gràcia, per exemple, per dir-te un barri, perquè el barri gòtic també seria molt guai, però hi ha molta més gent. I a Gràcia hi investigaria carrers. Per exemple, lo típic, molt típic, és anar a la plaça del Diamant. Però és que hi ha molts altres carrers on s'han gravat sèries, on han passat coses, on pots investigar sobre bars de tota la vida, on pots anar a veure l'església, pots anar a veure, jo què sé, hi ha mil coses, saps a fer. Imagina't que dius, hi ha una botiga vintage i dius, anem a mirar a veure outfits d'un per l'altre, com et vestiries tu, com em vestiria jo. Jo què sé, hi ha mil coses per fer una primera cita. A més, hi ha molts nervis, però es tracta de passar-t'ho bé amb l'altra persona. Després, una molt guai, que jo crec que està infravalorada, seria quedar a una estació de metro. I tu diràs, tia, loca, què fas quedant amb algú a una estació de metro? Però on està la improvisació de que aneu xerrant i digues, mira, per exemple, jo què sé, la L1 que travessa Barcelona, imagina't que jo què sé, quedeu, no sé, a plaça Espanya i dius, doncs tirem per avall i a veure on arribem. Imagina't que dius, doncs mira, és que a mi m'ha de gust baixar-me al centre i us baixeu a Passeig de Gràcia. O dius, no, és que vull un lloc més tranquil, doncs us baixeu a Sant Andreu. I dius, no, és que prefereixo seguir tirant, doncs us baixeu a final de línia o potser podeu fer un intercanvi de cop en sec a mitja conversa i dius, saps què? A mi em ve de gust anar a la Barceloneta. Doncs et baixes, fas el transbordo i vas L2. A Barceloneta, Badalona, o també Barceloneta, doncs L4 i baixa, saps? O sigui, hi ha mil coses que pots fer. Jo crec que és molt bona idea. A sobre, imagina que dius, mira, és que aquesta estació és xula, la podeu visitar i us expliqueu històries del metro, que ara justament a Barcelona cobren el metro per als 100 anys, així que és bastant interessant que també sapigueu una mica d'això. I hi ha espais ara que s'han obert guais, o imagina't anar a Plaça Catalunya i fer-te el tour, o recórrer les diferents línies de metro i veure cositats com la L12, la L11, la L9, els que no... Si per exemple, tu has vist Divergente i ets superfan, la L9 i la L10 t'agradaran molt perquè no tenen conductor. Tu et poses al principi i sembla que estiguis travessant Osadia. O sigui, és molt guai, en veritat. Després, si tu dius, no, és que jo vull estar tranquil·la i vull un lloc chill per estar amb la persona i prestar-li tota la meva atenció, donar-li tota la meva atenció i escoltar-lo. Ves a la Pegaso. La Pegaso és un parc molt guai que té un mirador, té un llac, pots veure els patos, pots jugar amb gossos que estan per allà, però els amos són supermajos, jo he anat sovint, i
són molt bon rotllo. A més, tenen diferents espais on tu pots estar, hi ha llocs més amagats, hi ha puentecitos, està molt ben pensat, és bastant íntim i està al costat del metro i del tren, i hi ha busos, o sigui, que imagina que dius, jo què sé, anant malament me'n vull anar, està comunicat, hi ha molta gent i tot chill, vale? És totalment segur i és molt guai. Si dius, no, és que vull estar tranquil·la però també vull que tingui un toc cultural i vull que, no sé, sigui més emblemàtic, a Montjuïc. Pots anar al Parc de les Aigües... Parc de les Aigües no està a Montjuïc. Bueno, pots anar a Montjuïc. El Parc de les Aigües, de fet, també és molt bona opció si vius per Horta o Guinardó, que és xulo i és tranquil. I vale, sí, té alguna pujada, alguna baixada, però també hi ha banquitos, hi ha espai, i al costat també tens una biblioteca i també tens el bus, que hi ha l'Accís, per exemple, si de cop en sec us ve de gust anar a un altre lloc, així que guai. I si no, una que és molt interessant de fer i que si el teu és debatre i parlar de temes de cultura i tal, jo crec que és molt bona opció i ho faria, és anar a un teatre, triar una obra a l'atzar, anar-la a veure, que no sapigueu res de l'obra i després discutir sobre ella. Per què dic teatre i no cine? Perquè al cine és més fàcil que coneguis el director o l'actor o la trama perquè hi ha molta més publicitat i promoció. Però si vas al teatre, sobre els tens allà davant, pots veure com reacciona l'altra persona, si és respectuosa amb la gent del seu voltant, si què li agrada, amb la seva cara, no sé, jo crec que és interessant el teatre. Sobre després la majoria de teatres tenen o bars o cafès o botigueta, o sigui que està guai. I com que sempre estan com a zones que més o menys són més concorregudes, després podeu anar a prendre alguna cosa, podeu fer un gelat, xerrar sobre si us ha agradat l'obra, si no, si era massa postmoderna, si era massa convencional, saps? O sigui, hi ha mil coses i així també doncs descobreixes els teatres que hi ha per aquí que són superxulos. Per exemple, a Brossa és molt guai. És que investiga i curioseja una mica, a veure també la reacció que té l'altra persona quan li proposis això. I de moment aquestes són les meves idees. Si en vols més, jo en tinc més, Si en vols més, doncs m'ho dius i et dono més idees i xerrem.